Comencem. Bona tarda a tothom. Benvinguts aquí a aquesta xerrada que tenim avui a la delegació. Moltes gràcies per haver vingut i també a les persones que ens estan seguint per internet. Abans de començar també volem agrair a Miquel Bellvei, que hagi vingut aquí, també a Filip Budiñón, al grup de dispositius i sistemes de potència, al personal també de l'Institut de Microelectrònica de Barcelona i sobretot també al personal com Sabela, com Patrícia i a l'Héctor Cabezas, i també al personal de la delegació i a tots per la col·laboració, implicació i el temps que han dedicat a que aquesta xerrada i aquest contingut sigui possible. Aquest esdeveniment s'emmarca dins del projecte Objectes de la Recerca, que coordinem des d'aquí, des de la Delegació de Catalunya, i amb el qual busquem ressaltar mitjançant un objecte la recerca que es fa a tots els centres del CSIC. En aquest cas, l'objecte protagonista és un diode Schottky dissenyat pel grup de dispositius i sistemes de potència de l'Institut de Microelectrònica de Barcelona i fabricat a la sala blanca d'aquest mateix centre. Cada part de la sèrie Objectes de la Recerca consta d'un concurs, una exposició, una xerrada i un vídeo. La mostra la podeu trobar aquí fora, on podeu veure el diode Schottky i materials també relacionats. El vídeo el podeu trobar al nostre canal de YouTube, el del CSIC Catalunya, i amb el concurs, que és un concurs de fils de Twitter, també podeu guanyar una visita a l'Institut de Microelectrònica de Barcelona. També podeu trobar les bases a la nostra web de la delegació. Per últim, la xerrada de microelectrònica a l'espai, missió de Picolombo, que és la raó per la qual estem tots aquí i el motiu pel qual hem convidat al Miquel. A continuació us presentaré una miqueta al Miquel, tot i que molts de vosaltres crec que ja el coneixeu, però bé. Miquel Bellvei és físic i doctor en enginyeria elèctrica per la Universitat de Barcelona. És científic titular del CSIC i responsable del grup de dispositius i sistemes de potència de l'Institut de Microelectrònica de Barcelona, del Centre Nacional de Microelectrònica, a Bellater. Durant els últims 24 anys, la seva principal activitat investigadora s'ha centrat en la caracterització i modelització electrotèrmica de dispositius semiconductors de potència. Ha participat en més de 30 projectes de recerca, tant europeus com nacionals, i en diversos contractes de R+D entre l'IMB i la indústria. Ha estat investigador principal d'un projecte de l'ESA i de 3 projectes del Pla Nacional. Els seus treballs de recerca han estat publicats en 99 articles de recerca en revistes indexades, en 101 conferències internacionals i en 5 capítols de llibres. A més, ha sigut coinventor de 13 patents. Ara jo ja acabo i us deixo amb en Miquel i després quan acabem ja farem el torn de preguntes que els que esteu per internet els podeu fer a través del xat. Doncs ja pots començar. Gràcies. Moltes gràcies, Anna. Bé, en primer lloc volia agrair a la delegació i en particular a vosaltres per donar-nos l'oportunitat de poder venir aquí a presentar l'objecte de la recerca, que és, com has dit, aquest díode que teniu aquí fora. I bé, tal com has dit, em dic Miquel Bellvei i formo part del grup de dispositius i sistemes de potència de l'Institut de Microelectrònica de Barcelona. Aquest projecte va estar liderat per el professor Filip Budiñón, que ara està en excedència en el CSIC, i aquesta és una miqueta la raó per la qual m'ha tocat avui venir aquí a fer aquesta xerrada. Bé, com veieu aquí a la pantalla, aquesta xerrada es titula Microelectrònica a l'espai, missió Bepi Colombo, i veurem una miqueta com ha estat el desenvolupament d'uns components electrònics, que són precisament aquests díodes, que són molt específics i molt particulars per poder utilitzar-los en missions de l'espai. Una miqueta aquesta xerrada l'he dividit en aquests punts que veieu aquí. Tot i que jo no sóc ni astrònom, ni enginyer aeronàutic, ni res d'això, intentaré fer-vos una breu introducció al que és la missió Bepi Colombo, que és una miqueta la que ha fet venir la necessitat de desenvolupar uns components que fins ara no existien en el mercat. Veurem quines especificitats han de tenir aquests components, uns components electrònics, per poder utilitzar-los a l'espai. Veurem quin ha sigut el desenvolupament que hem seguit per poder desenvolupar, com dic, aquest dispositiu, per tal de tenir finalment un dispositiu que sigui apte per aplicacions espaials, és a dir, que tinguéssim el certificat i tinguéssim l'etiqueta de dispositiu de vol. Finalment veurem una mica com ha estat la integració d'aquests components, en forma de fotografies. Aquí, si em permeteu posar el punter, aquí. Aquest és el dispositiu que és l'objecte de la recerca, d'aquí de l'exposició, i el que sí que m'agradaria que quedés una miqueta clar és que, imagineu això és la sonda espaial,
que estarà formada per milers i milers de components electrònics i nosaltres hem dissenyat un petit dispositiu, que és aquest que veieu aquí, que tot i que n'hi ha molts és molt petit, si ho mireu en global en tota la sonda. Però, com veureu, aquest dispositiu precisament tampoc no ha sigut senzill el seu desenvolupament. Bé, anem a introduir una miqueta què és la missió Bepi-Colombo. La missió Bepi-Colombo se'n va començar a parlar als anys 90 i no va ser fins als 2000, que va ser quan ja es va signar l'acord per tirar-la endavant. La missió Bepi-Colombo és una missió al planeta Mercuri. De tots els planetes rocosos del sistema solar intern, Mercuri és el que menys estudiat i és precisament per la seva proximitat al Sol. Bàsicament, la brillantor del Sol enlluerna qualsevol observació directa. A més, la gravetat del Sol dificulta l'arribada de qualsevol nau espacial i, com us podeu imaginar, doncs, presenta unes temperatures i uns nivells de radiació que són molt elevats. Fins ara, només dues sondes han arribat al Mercuri, que són la Mariner 10 i la Messenger, totes dues de l'Agència Espacial Nord-americana. La Mariner 10 va sortir, es va llançar l'any 74 i fins a l'any 75 i va ser la missió que va obtenir les primeres imatges de la superfície del planeta. Pel que fa a la Messenger, del 2011, aquesta ja portava uns aparells científics molt més avançats. De totes maneres, més que resoldre dubtes sobre aquest planeta, encara en va generar més. Entre ells, es va veure que Mercuri té un feble inesperat camp magnètic. A més, té una tènue atmosfera amb unes proporcions inesperades de sodi, potassi, calci, magnesi. S'ha descobert que té unes depressions, tant en format de muntanya com de valls, a la superfície, que són d'origen desconegut. I a més, entre les dues missions que us he comentat, de fotografies preses, s'ha demostrat que Mercuri es contrau, i en concret s'ha contret 7 quilòmetres entre les dues missions. És per això que l'Agència Espacial Europea i l'Agència Espacial Japonesa, la JAXA, es van associar per enviar-hi una nova sonda, la sonda Bepi-Colombo. D'on ve Bepi-Colombo? Doncs ve d'aquest senyor que veieu aquí, que és un astrònom italià de Pàdua, que es deia Giuseppe Colombo i els seus amics li deien Bepi, era el seu sobrenom, i d'aquí doncs la missió Bepi-Colombo. De fet, aquest senyor va ser l'artífex de tots els càlculs de les òrbites que van portar la Mariner 10 fins a Mercuri. Anem a parlar una miqueta del viatge d'aquesta sonda. Va sortir de Kourou, a la Guaiana Francesa, a bord del coet Ariane 5, el 20 d'octubre del 2018, i té prevista la seva arribada a Mercuri el desembre del 2025. Això vol dir que és un viatge de 7 anys. Com fa aquest viatge? Doncs fa aprofitant el que se'n diu una assistència gravitatòria, o flyby en anglès, que bàsicament és emprar l'energia del camp gravitacional dels planetes per accelerar o frenar canviant la seva trajectòria. I això ho fa, de fet ja ho ha fet, una vegada a la Terra, 2 vegades a Venus i 6 vegades a Mercuri. Aquí, en aquesta recreació, podeu veure, la sonda és aquesta X que veieu aquí, que cada vegada que s'alinea amb algun planeta, doncs accelera la seva trajectòria o, en el cas quan ja està arribant a Mercuri, doncs la frena per poder arribar a una òrbita estable. El fi de la missió científica està previst pel maig del 2027, tot i que tots els instruments estan pensats perquè durin un any més, fins al 2028. Aquí veieu un dibuix del que seria la nau, la Bepi-Colombo. Aquí a la part de dalt podeu veure tota la sonda sencera, que és la MCS, la Mercury Composite Spacecraft, en configuració de creuer. Aquí podeu veure, això d'aquí són els panells solars que estan desplegats. Aquesta nau consta de 2 sondes. Una, que és la MMO, o la Mercury Magnetospheric Orbiter, que és la que ha desenvolupat l'Agència Espacial Japonesa. I després tenim la MPO, o Mercury Planetary Orbiter, que és la que ha desenvolupat l'ESA. Llavors tenim un mòdul, que és l'MTM, que és el Mercury Transfer Module, que vindria a ser una miqueta la furgoneta que agafa les 2 sondes i és la que la fa viatjar per l'espai. En quant a les òrbites, la MMO, o la Magnetospheric Orbiter, fa servir una òrbita més excèntrica al voltant del planeta Mercuri, perquè el seu objectiu és estudiar la magnetosfera del planeta. En canvi, la MPO té una òrbita molt més propera a la superfície perquè la seva missió és estudiar precisament la superfície del planeta i la part interior, les característiques de Mercuri. Com us podeu imaginar, qualsevol nau espacial té uns complexos sistemes electrònics. Ha de tenir una font d'alimentació, que en el cas d'una nau espacial són aquests panells solars que veieu aquí,
I llavors aquests panells solars alimenten unes bateries, tenim uns convertidors i tenim tota una electrònica que el que ha de fer és alimentar diferents subsistemes, com per exemple el sistema de computació, que vindria a ser una miqueta el cervell de la nau. Llavors tenim sistemes de comunicació, sistemes de memòria, sistemes de propulsió, etc etc. I llavors tenim el que s'anomenen les payloads. Les payloads són les càrregues de pagament i són tots els aparells científics que porta la sonda. Com veieu, aquí els teniu tots els payloads, n'hi ha moltíssims, és a dir, hi ha diferents estudis de molts camps diferents. El que està clar és que tots aquests sistemes han de conviure amb unes condicions molt severes d'operació. I això és degut a que les condicions a l'espai són duríssimes. L'MTM, que és la furgoneta aquesta que us comentava, l'impulsa un motor de propulsió. Bé, de fet, són 4 motors de propulsió iònica, però també té uns diferents coets químics que es fan servir per maniobres quan arriben a l'òrbita del Mercuri. Aquí podeu veure les dues sondes on estan situades tots aquestes payloads que us comentava. Anem a parlar una miqueta de quines especificitats han de complir aquests components electrònics per ser adequats per utilitzar-los a l'espai. Evidentment, en l'espai estem exposats a una forta exposició a les radiacions. A més, durant el llançament, tot el sistema pateix molta vibració. Això vol dir que es podrien fer malbé fins i tot aparells que per això han d'estar molt ben controlat. En un sistema embarcat, l'energia disponible és limitada. En el cas de la BP Colombo, la potència màxima és de 15 quilowatts. Òbviament, també tenim limitacions en quant a volum i pes, i el fet d'estar a l'espai vol dir treballar amb buit. I això vol dir que tens una baixa dissipació tèrmica. I a més es poden produir fenòmens com l'outgassing, que és una miqueta el desprendiment com de vapors orgànics que fan que si, per exemple, s'adhereixen a la lent d'un equip, d'una càmera, poden produir que aquesta càmera no funcioni bé. I, òbviament, com us podeu imaginar, qualsevol equip en l'espai no es pot ni reparar ni substituir. Per tant, ha de tenir una alta fiabilitat. Anem a parlar una miqueta del tema de les radiacions, que és un tema prou important. Podem tenir dos efectes. Un efecte acumulatiu, és a dir, a mesura que la nau va viatjant per l'espai, cada vegada va rebent més radiació. I això vol dir que podria tenir una deriva de tots els paràmetres elèctrics dels sistemes. Per exemple, estic pensant que una càmera podria tenir cada vegada més soroll. Però també tenim sistemes puntuals, efectes puntuals, que són el que anomenem el single effect event. Per exemple, una partícula còsmica molt energètica podria impactar contra alguns dispositius i fer-los malbé. Ara que ja hem vist una miqueta quines són les especificitats que han de tenir aquests components per poder conviure a l'espai, anem a veure un exemple del procés que hem seguit per desenvolupar i fabricar aquests díodes de protecció dels panells solars de la BP Colombo, que són l'objecte de la recerca que ens toca. Hem seguit diferents fases, però abans de res m'agradaria explicar què és el que s'ha de protegir. Estem parlant de díodes de protecció. Què és el que s'ha de protegir? Aquí en aquesta imatge veieu un panell solar que està compost de diferents cèl·lules fotovoltaiques. Aquí podeu veure l'esquema. Aquestes cèl·lules fotovoltaiques, l'energia que reben, el corrent passa per aquest camí d'aquí i carrega les bateries. Això amb totes les branques. Què passaria si, per exemple, una d'aquestes branques sofreix un error? Per exemple, una partícula còsmica, com deia, impacta contra la cel·la i la inutiliza. Doncs el que passa és que el més normal que passa és que tenim un curtcircuit i tot el corrent que generen les altres cel·les passarien pel camí menys resistiu, és a dir, cap aquí baix. Per tant, la bateria no es carregaria. Com solucionem això? Doncs fer servir aquests díodes de protecció que us comentava, que són uns díodes de bloqueig. Per qui no sàpiga, un díode és un component electrònic que deixa passar el corrent en un sentit, però en l'altre no. De manera que el corrent que genera aquestes cèl·lules fotovoltaiques, aquesta branca, passarien per aquí, en la direcció de la fletxa del díode, i anirien a carregar la bateria perquè per aquí no podria baixar, perquè està bloquejat per aquest díode. Com veieu, és una funció ben simple, però que desenvolupar un dispositiu així per tenir l'etiqueta de dispositiu de vol no és tan senzill. Anem a veure el per què. El primer que hem de fer és definir quines especificacions han de tenir aquests components.
tindrem uns paràmetres que són coneguts, que són els paràmetres elèctrics del sistema. És a dir, nosaltres sabem quina tensió haurem d'aplicar, sabem quin corrent haurem d'aplicar, quina freqüència, a més, sabrem quins panells solars tenim, quin tipus de bateries tindrem. El que no sabrem són els paràmetres desconeguts, que són els ambientals, és a dir, no sabem quines seran les temperatures màximes i mínimes, quines dosis de radiació haurà de rebre aquests components, etc. Per tant, és molt important fer un treball de modelització i simulació prèvies. Durant tots aquests anys, l'Agència Espacial Europea, gràcies a les missions que ja hi han anat recabant i tenint molta informació, inclús de dissenyar i simular quines serien les òrbites que haurien de seguir les naus, i ha establert que els panells solars veurien unes temperatures, com veieu, molt extremes. 230 graus quan els panells estan enfocant el sol i quan els panells estan en eclipsi amb el sol poden arribar fins a menys 166 graus. Això vol dir que hi han d'haver, que els components que hem de dissenyar han de suportar aquesta excursió en temperatura, que com veieu és molt gran. A més, també s'hi posa un marge de seguretat, tant per dalt com per baix, per poder assegurar que realment el dispositiu ens aguantarà aquestes temperatures. Ara que hem vist quines especificacions han de tenir els components, l'Agència Espacial ha d'anar a buscar aquests components. A veure, d'on dels trec? I té tres opcions. La primera d'elles és anar a buscar la seva base de dades, que té tot un llistat de dispositius amb el label dispositius de vol, per veure si aquest dispositiu hi és. Com ja heu vist, és un dispositiu molt concret, amb unes especificacions molt restrictives que, evidentment, en la seva base de dades no hi era. Quina altra solució hi ha? Doncs intentar trobar algun component que s'utilitza en aplicacions terrestres, com l'automòbil, per exemple, i mirar si d'alguna manera es podrien adequar o tunejar per poder-los utilitzar a l'espai. I això tampoc va ser possible, sobretot perquè ha de tenir molta resistència a les radiacions. Per tant, només queda que desenvolupar un component específic amb totes aquestes especificitats que hem comentat. Clar, si tu te'n vas amb una agència, amb una gran empresa de semiconductors i els hi dius: mireu, jo necessito que em desenvolupeu aquest dispositiu, que a més és molt raro, perquè té que tenir totes aquestes restriccions, i a més, només en vull 5.000 i prou. Clar, una gran empresa com ST, com Infineon, et diran que no els hi surt rentable i que això no t'ho faran mai de la vida. Per tant, l'única solució que té l'ES és anar a centres de recerca o centres tecnològics que tinguin la capacitat de fabricar aquests dispositius. Per fer-ho, l'ESA el que fa llavors és llançar un concurs dient, doncs mira, aquest dispositiu ha de tenir totes aquestes especificacions, algunes d'elles molt restrictives, com hem dit, com la temperatura, fins i tot el pes. Per tant, com ho fem? Qui pot fer-ho això? Llavors el que va fer va ser contactar amb 3 centres de recerca, un d'Alemanya, un d'Irlanda i nosaltres, i òbviament, per això estic aquí, va guanyar el Centre Nacional de Microelectrònica, que va ser l'encarregat de desenvolupar aquests dispositius. I per què el CNM i no un altre? Doncs perquè el CNM feia més de 20 anys que estaven treballant amb un nou semiconductor, que és el carbur de silici. I és un semiconductor que complementa el silici per aplicacions que el silici no pot arribar-hi, que fins ara era el material per antonomàsia de la indústria microelectrònica, però que ja s'està quedant curts en certes aplicacions. En concret, el carbur de silici es fa molt interessant per aplicacions on es requereix altes tensions, altes temperatures i altes freqüències d'operació. Amb aquest gràfic que us poso aquí, que és un gràfic de Trenyina, podeu veure el silici, que és aquesta marca d'aquí, on veieu que té unes puntuacions molt baixes en cada un d'aquests paràmetres que són els que donen precisament la capacitat de tenir alta tensió, alta temperatura i alta freqüència. En canvi, si us fixeu amb el carbur de silici, que és aquesta blava d'aquí, doncs té puntes que estan molt més enllà del silici amb aquestes restriccions, amb aquest tipus de paràmetres. Per tant, el seu és utilitzar el carbur de silici. Però tenim altres opcions? Sí, tenim altres opcions. Tenim, per exemple, el nitrur de gal·li, l'òxid de gal·li, el diamant, que també estarien, diguéssim, una miqueta a l'alçada del carbur de silici. Però aquestes tecnologies encara no estan tan desenvolupades com el carbur de silici i, a més, doncs, són molt cares. Per tant, evidentment, es va desestimar. El carbur de silici és un material sintètic, no existeix a la natura. Per tant, es fa servir sobretot a joieria i també com a abrasiu. Recordem que el carbur de silici és el segon material més dur de la Terra després del diamant. Ara bé, si el volem fer servir com un material semiconductor,
per poder fabricar dispositius microelectrònics, el necessitem tenir amb aquesta espècie de llasques que veieu aquí. Per obtenir aquestes llasques, primer el que fa és es fabrica aquesta espècie de bola, que es fabrica a 2.200 graus, i el que fem és tallar-la amb aquestes llasques d'aquí, que nosaltres en diem oblies, que són molt primes, són de l'ordre d'un cabell humà. Estem parlant de 200-300 micres. Sobre aquestes oblies es fabricaran els dispositius que després es tallaran i es posaran a dintre del circuit que nosaltres volem. Després veurem una miqueta més en detall aquest procés d'aquí. Per poder fabricar un dispositiu semiconductor necessitem tenir un ambient molt controlat. Necessitem estar en un lloc que no hi hagi gens de pols ni partícules en suspensió. És el que s'anomena una sala blanca, que és un laboratori amb un ambient molt controlat, sobretot en tema de netedat. Ara aquí us passaré un vídeo corporatiu que es va fer ara, deu fer un parell d'anys, on veureu l'interior de la nostra sala blanca i les condicions en què es faran aquests dispositius. Quin punt influeix la tecnologia en les nostres vides? Tot i que La ciència i la tecnologia ens permeten crear instruments, dispositius i objectes que ens ajuden a millorar el nostre entorn i així evolucionar cap a un futur millor. I els sistemes microelectrònics són part de les nostres vides des de fa diverses dècades. L'Institut de Microelectrònica de Barcelona és un centre de recerca d'alt nivell, pertanyent al Consell Superior d'Investigacions Científiques, que concentra tot el seu esforç i dedicació en el desenvolupament tecnològic de micro- i nanodispositius. El nostre centre està ubicat al campus de la Universitat Autònoma de Barcelona, per la qual cosa compta amb un entorn privilegiat per a la investigació i la interacció efectiva amb el món de la indústria i l'empresa. Un institut amb vocació internacional dotat de personal altament qualificat per a la investigació aplicada. Un centre amb un objectiu clar: créixer, aportar i solucionar els reptes i les necessitats en els àmbits de la micro- i nanotecnologia, components i sistemes. La nostra investigació ha arribat lluny, implementant solucions pels desafiaments globals i els àmbits de la salut, medi ambient i sostenibilitat, seguretat alimentària, ciències de l'espai, energia i electrònica. I tot això ho fem de la mà d'instal·lacions científiques de màxim nivell com la Sala Blanca, que compta amb el segell d'Instal·lació Científica i Tecnològica Singular del Ministeri de Ciència i Innovació. Una instal·lació d'accés obert que té com a objectiu ajudar els grups de recerca i empreses nacionals i internacionals a dur a terme activitats d'innovació en un entorn altament especialitzat dedicat a la R+D+I d'excel·lència. I així seguirem, millorant dia rere dia el coneixement i la recerca en l'àmbit dels components, circuits i sistemes micro- i nanoelectrònics. Transferint els nostres coneixements a les empreses per aportar innovació tecnològica al teixit industrial. Contribuint amb això a implementar noves solucions per resoldre els reptes socials del futur. Bé, ara ja hem vist una mica on farem el nostre dispositiu, que és a la sala blanca. Però com ho farem? Com es fa un component electrònic? Dit així d'una manera bastant bèstia, podríem dir, aquí el que farem serà dibuixar amb el disseny assistit per ordinador, amb disseny CAD, el nostre dispositiu. Això és el que nosaltres voldrem fabricar. I el que farem serà, a través d'unes màscares on posarem tota aquesta informació d'aquests dibuixos, transferir-ho a la superfície d'una oblea. Després veurem una miqueta més en detall què vol dir això. I aquesta tècnica es diu tècnica fotolitografia, d'acord? En què consisteix la tècnica de la fotolitografia? Bé, el que tenim és un feix de llum que el fem passar a través d'una màscara on hi ha dibuixat el que nosaltres volem fabricar. I aquesta llum que ja porta aquesta informació i a través d'uns sistemes òptics el que fa la llum és focalitzar-la i enfocar-la a la superfície de l'oblea on prèviament hi han depositat una resina fotosensible. Aquesta resina fotosensible s'insola amb ultravioleta i ja tenim a tota la superfície de l'oblea una resina amb el dibuix que nosaltres volem, d'acord? Tot aquest procés, un cop s'ha fet aquest procés que dic aquí estem amb la resina, amb el nostre dibuix, a través d'una sèrie de processos tant químics com físics, de posar i treure capes, finalment el que aconseguim és el nostre dispositiu.
La fotolitografia és la que determina les dimensions mínimes que nosaltres podem dibuixar. Per tant, determina quina densitat d'integració tenim. I aquesta densitat d'integració és la que dona la potència de càlcul, la potència d'emmagatzematge i, bàsicament, és la que ha permès que els dispositius microelectrònics siguin cada vegada més i més petits. La litografia és la que determina la llei de Moore, en honor a Gordon Moore, que va ser un enginyer americà que cap als anys 60-70 va predir que aquestes dimensions mínimes es reduirien a la meitat cada 18 mesos. I això s'ha anat complint fins pràcticament a l'actualitat. I això és gràcies, principalment també, a que cap als anys 70 es van crear aquestes màquines, que són unes alineadores, que es fan fotolitos manuals, que ja permetien dibuixar dimensions mínimes d'una micra. Això ha anat evolucionant fins a tenir aquestes màquines tan grans que veieu aquí, ja amb dimensions mínimes molt més petites, que com veieu també, el preu també ha anat evolucionant. Doncs, com us deia, ara ja s'ha arribat al límit de la tècnica i s'han de buscar nous paradigmes. És el que anomenem el domini Beyond CMOS. Estem parlant ja d'utilitzar materials quasi bidimensionals, com el grafè, fer servir l'espín d'un electró, que és l'espintrònica, tecnologies quàntiques, transistors moleculars, etc. Bé, ara ja hem vist quina és la part més crítica del procés tecnològic. Ara el que hem de fer nosaltres és dibuixar i dibuixar-ho de manera intel·ligent. I per dibuixar el que nosaltres volem de manera intel·ligent ho farem des de dos vessants. La primera, una vessant tecnològica. Hem de simular tot el procés tecnològic que nosaltres volem fabricar els nostres dispositius. Per exemple, aquí veieu un tall transversal d'aquests dispositius precisament, aquests díodes tipus Schottky, i aquí podem variar moltes coses, podem variar molts de paràmetres geomètrics. Podem variar aquesta distància, podem variar aquesta profunditat d'aquí. També podem, per exemple, mirar quin efecte té el fet de posar àtoms d'alumini dins del carbur de silici en diferents concentracions. I un cop ja tenim tots els paràmetres tecnològics, el que hem de fer és fer les simulacions elèctriques i mirar que amb aquestes condicions nosaltres podem aconseguir les especificacions dels nostres dispositius. Quan això passa, ja ho tenim tot, doncs ja estem en condicions de fabricar aquestes màscares que us comentava i ja passar a la fabricació del dispositiu. Aquí veieu una miqueta, així, uns talls transversals de tot el dispositiu, com va evolucionant a mesura que es va fabricant, on veiem diferents capes que anem traient i posant, veiem també aquí implantacions que anem fent, que no és més que variar les propietats del semiconductor, fins a obtenir finalment el nostre dispositiu. Si posem una miqueta de números, podem dir que per fabricar aquest procés, aquest dispositiu, necessitem 57 etapes, 7 nivells fotolitogràfics, que vol dir 7 màscares com aquelles que us he ensenyat, i un total de 8 setmanes de procés si tot funciona correctament. Ara ja tenim el nostre dispositiu fabricat, tenim el que surt de sala blanca és una oblea com aquesta que veieu aquí, on cada puntet d'aquí són dispositius, i el primer que hem de fer és mesurar-los, i els mesurem directament sobre aquesta oblea d'aquí. Per fer-ho, utilitzem aquestes màquines, que són taules que en diem taules de puntes, que a través d'aquestes puntes que veieu aquí, el que anem fent és polaritzar cada un dels dispositius i automàticament anar passant d'un dispositiu a l'altre. Això és el que nosaltres anomenem cartografia, i obtenim coses d'aquest tipus. Aquí tenim un gràfic amb tots els dispositius i en verd són els dispositius que funcionen. Que funcionen vol dir que s'adeqüen a les propietats elèctriques que nosaltres volem. Els que no són de color verd són els que estarien fora. Una miqueta vindria a ser aquest gràfic que veieu aquí. Això són totes les polaritzacions que s'han fet en els dispositius. Tota aquesta part d'aquí serien els dispositius bons i aquests d'aquí podrien ser els que ja estan fora d'especificacions. Ara ja tenim els dispositius, sabem els que funcionen. Ara el que hem de fer és tallar l'oblea i el que obtenim que són petits cristallets, com el que heu vist aquí a l'exposició, molt petits i, clar, són molt fràgils. Ara el que hem de fer és dotar-los d'una certa robustesa mecànica. A més, hem de buscar algun sistema per poder dissipar el calor que emeten quan estan funcionant. A més, els hem de connectar cap a l'exterior. Aquí veieu el xip, seria aquest rectangle aquí de color blau, els hem de connectar a l'exterior per poder connectar-los als circuits que volem. I a més, tot això ha d'aguantar unes temperatures molt elevades, tant per dalt com per baix. Això és el que nosaltres anomenem encapsulat del dispositiu, que seria aquest que veieu aquí a la imatge central. Això seria l'encapsulat i aquí veieu el xip. El primer que s'ha de fer és soldar aquest xip. Per soldar-lo, fem servir uns forns de soldadura com aquests que veieu aquí.
el que fem servir són unes petites llàmines molt primes d'or germani que les fiquem a sota el dispositiu i el que fem és, amb aquest perfil de temperatures, fonem la llàmina aquesta i el xip queda soldat. Podem veure si realment ha quedat bé la soldadura o no fent servir el SAM, que el SAM és un microscopi acústic. I podem veure, això podria ser com una ecografia, que coneixem tots. Si tot està així pràcticament de color negre, vol dir que la soldadura ha sortit bé. Si trobéssim puntets de color blanc, voldria dir que aquí sota hi ha com uns voids o hi ha una miqueta d'aire, que per tant la soldadura no ha sortit bé. Bé, ara ja tenim el xip soldat, el que hem de fer és connectar-li aquests fils que us comentava per poder connectar el dispositiu a l'exterior, al món exterior, al circuit. Es van provar diferents materials per fer servir aquests fils i finalment l'opció escollida va ser aquesta que veieu aquí, que són 10 fils d'ors de 50 micres que se solden sobre la superfície del xip que prèviament s'ha metal·litzat amb 3 micres d'or. Podem veure també si aquests xips han quedat ben soldats fent servir uns tests de tracció, que és això que veieu aquí, és a dir, veure quina força hem de fer per poder trencar aquests fils. No només els fils, sinó també es poden fer tests de tracció sobre el dispositiu, directament a veure quina força hem de fer per arrencar el xip. Un cop ja tenim el xip soldat i amb els seus fils, el que hem de fer és tancar l'encapsulat. I per això fem servir una tapa de níquel que s'ha soldat elèctricament i a dintre hi posem un ambient de nitrogen per evitar que hi hagi degradació química del component. Bé, ja tenim el xip fabricat i encapsulat, que és aquest que teniu aquí. Ara el que hem de fer és realment verificar que després de tot aquests processos el dispositiu encara funciona bé. Doncs el que s'ha de fer primer de tot és un document que s'ha de reportar a l'AS que es diu Process Identification Document. Aquest document conté tot el procés de fabricació, totes les etapes ben detallades, tots els equips que es fan servir i fins i tot quina persona ha fet aquest procés. I això no es pot canviar. Si s'ha de canviar per qualsevol raó, el que s'ha de fer és un review meeting amb l'AS ho ha de validar-ho i llavors ja podem fabricar els dispositius. Si no, no es pot continuar el procés. Llavors el que fem són diferents lots de components per enviar ja a test i a qualificació. Aquí veieu una miqueta tot el procés que hem seguit. Aquí teníem l'oblea verge, s'han processat les oblees, hem tallat els xips, hem escollit els que són bons sobre oblea, els hem soldat, li hem posat els fils, els hem tancat i ara el que es fa és el que s'anomena un screening, un burn-in de tots els díodes. De tots aquests díodes que hem encapsulat, se li passa un senzill test de 150 graus, 48 hores, 300 volts i es mira quins continuen funcionant perfectament. Els que no són bons es decanten, són defectuosos i continuem amb els díodes bons a tota la bateria de test, que són els tests de qualificació, que són tots aquests testos que veieu aquí. Estem parlant de testos que no ho veig bé. Els testos mecànics, testos de radiació, etc. Tot això d'aquí, tots aquests testos s'han fet en col·laboració amb l'empresa Alter Technology de Madrid i la Universitat de València. Aquí us poso un exemple d'un d'aquests tests, seria el test termoelèctric, on se li fan passar a 10 díodes en sèrie, que són aquests que veieu aquí, un corrent de 5 ampers en contínua i a diferents temperatures i a diferents durades. I el que fa és mesurar la caiguda en tensió del dispositiu. Com veieu, aquí hi ha solapades totes les mesures i podem veure que no hi ha variació, que no hi ha hagut una deriva. Per tant, podem dir que aquest lot ha sortit bé. De totes maneres, no tots són flors i violes, vull dir, sempre apareixen problemes. I, en concret, en un lot de fabricació, on també s'hi va fer passar a aquests 5 ampers, en concret a 285 graus, vam veure, com veieu aquí, que hi havia una deriva en la mesura de la caiguda en tensió. Quan això passa, el que s'ha de fer és un report, evidentment, tot s'ha de reportar, que es diu Non-Conformance Report, que això s'ha d'enviar a l'AS. I llavors es fan una o totes les reunions que calguin fins que es tanqui aquest NCR, que vol dir que ja se sap què és el que ha passat, quin ha sigut el problema i que s'ha solucionat. En aquest cas concret d'aquí, d'aquests dispositius, el problema que hi havia és que hi havia una manca d'hermeticitat. Es va fer passar un gas a molt alta pressió, que si hi havia algun forat, doncs entrava a dins de l'encapsulat, es va posar dins un fluid i vam veure que sortien bombolles, amb la qual cosa volia dir que realment aquí hi havia un problema d'hermeticitat. Finalment ja es van fer els testos ja amb les condicions extremes de l'emissió, és a dir, fent-los
passar uns cicles de temperatura des de menys 185 graus fins a 265 graus i això durant 3 mesos d'estrès. Això vol dir uns 4.000 cicles tèrmics. Es anaven monitoritzant els dispositius i es va comprovar que també que no hi havia cap mena de deriva. Per tant, els dispositius vam aconseguir que estiguessin ja homologats i tinguéssim l'etiqueta de dispositius de vol. Anem a veure una miqueta com està la integració ja dels components en la sonda. Aquí us ensenyo una foto, que és de les poques que hem obtingut, del panell solar, on aquí dalt de tot veieu els nostres dispositius. En total s'han instal·lat 720 d'aquests components. Penseu que els panells solars fan 30 metres de llarg, per tant, n'hi han d'anar-hi uns quants. Aquí veiem també unes imatges del muntatge dels panells en la seu de la ESA, a Holanda. Aquí el moment en què es va transportar ja les sondes cap a la Guaiana Francesa, cap a Kourou, això estem parlant de l'abril-maig del 2018. Vull comentar que en el nostre centre vam fer una jornada just el dia abans del llançament de la sonda, on vam convidar l'Arturo Fernández, que és el cap de potència de la ESA, i vam fer una connexió en directe amb en José Aroca, que és un enginyer del control de la BP Colombo, que estava en el control d'emissió a Alemanya, a Darmstadt. Aquí veiem unes imatges del dia del llançament. Aquí dalt de tot, les de dalt podeu veure, aquí el compte enrere, aquí és quan quedava una miqueta més de mitja hora abans del llançament. Aquí hi ha just el moment de l'enlairament i en aquesta última imatge d'aquí podem veure en el minut 2 i mig que ja els coets propulsors laterals de l'Ariane 5 ja es desprenien. I aquí podem veure una sèrie d'imatges que ja hem rebut de la nau BP Colombo. Aquí veiem des del moment del llançament fins a la seva arribada i veiem 4 instants diferents. El primer de tots correspon ja amb una imatge presa just després d'enlairar-se, on podem veure que els panells solars van rotant. Per què van rotant? Perquè si els panells solars tota l'estona estiguessin enfocats al sol, es fondrien. D'aquesta manera, mentre va la nau viatjant a través de l'espai, els panells solars van rotant. De fet, un dels moments més crítics és al cap de 3 minuts, si no recordo malament, que és quan els panells solars es despleguen. És a dir, quan surten per la nau, estan tots plegats i en el moment, jo diria que era cap al minut 3, es despleguen. Aquest és un moment crític. Si aquí falla alguna cosa, la missió s'avorta. Però, gràcies a Déu, va tot funcionar bé. Aquí a la segona imatge podem veure de fet, l'únic flyby, assistència gravitatòria a la Terra, que va ser, aquí podeu veure la Terra, a la part superior. Aquesta tercera fotografia correspon al primer flyby al planeta Venus, podeu veure que passa per aquí darrere, i l'últim de tots correspon al segon flyby que va fer a Mercuri, que en concret va ser el juny de l'any passat. Bé, també comentar que aquests díodes, aquests dispositius, són únics a nivell internacional i aquesta és la raó per la qual l'ESA els va seleccionar també per una altra missió, la Solar Orbiter, amb missió, com us podeu imaginar, cap al Sol per estudiar la heliosfera. I aquí us poso unes primeres imatges que s'han pres de la superfície del Sol des de la sonda el 30 de maig del 2020. Bé, i ara ja sí, per acabar, simplement comentar aquí tota la gent que va estar involucrada en el desenvolupament d'aquest dispositiu, tots els que eren de l'institut, les diferents empreses i entitats que van col·laborar-hi i els responsables tant d'Airbus com de l'ESA. Bé, i això és tot el que us volia explicar. Moltes gràcies a tothom. Si teniu alguna pregunta o alguna curiositat i us ho puc respondre, doncs encantat. El xat també. Va, alguna cosa. Digues, Patricia. Bueno, clar, això va ser la matinada i bé, cadascú, des de casa, doncs, sí, de fet jo em vaig connectar també, estava ja creuant els dits. Va ser molt divertit també el moment que es van desplegar, el que et dic, els panells solars, perquè va haver-hi un esclat d'alegria tant al control d'emissió, tothom estava content i feliç, i bueno, va ser divertit. Sí, de fet ho van transmetre per streaming i podies anar-ho seguint en directe. Quant de temps heu trigat en desenvolupar els dispositius? El disseny, el desenvolupament, Ostres, tot. això hauríem començar el 2009, 2010 potser, i bueno, fins al moment de l'enlairament, evidentment
bastants mesos abans, ja vam haver de subministrar ja els dispositius. Clar, quan van passar ja tots els testos, se n'necessiten 720. Se'n van fabricar uns quants més i que l'ESA també se'n va quedar de recanvi, no? Perquè no poden pujar, però en principi sí, calculo el 2009-2010 i fins, no me'n recordo, però jo crec que devia ser cap al 2016-17, que més o menys ja ho tenien ja. Llavors, clar, fins que no està tot a punt. Pel chat preguntan, ¿puedes explicar un poco más sobre las condiciones extremas que debe soportar la nave? Bueno, sí, hi ha una miqueta... és sobretot el tema de temperatura i de radiació. És a dir, una nau quan està viatjant a l'espai... A veure, jo des del punt de vista que jo no sóc astrònom, però sí que em puc imaginar, en l'espai s'està rebent molta radiació. Nosaltres aquí a la Terra no tenim aquest problema perquè tenim la magnetosfera, que és la que ens protegeix. Però a l'espai això no passa. I, doncs, clar, poden haver-hi, com he comentat, efectes acumulatius, és a dir, que cada vegada la nau vagi rebent més i més i més radiació. Això podria passar, per exemple, que poguessin fer doncs, paràmetres elèctrics poguessin variar, o càmeres cada vegada tinguessin més soroll, etc. Llavors també podem rebre l'impacte d'objectes. Bueno, objectes no, però, per exemple, unes partícules còsmiques molt energètiques podien impactar contra la nau i fer malbé algun dels equips que hi ha allà. I, evidentment, les temperatures. Clar, les temperatures... Clar, tenim el sol que ens estem apropant al sol. Quan estan en el sol tenim temperatures elevades, però quan estan els components al revés, estan en eclipsi amb el sol, doncs també han de suportar unes temperatures molt baixes. Vull dir, aquesta és una de les grans restriccions. Vull dir, tenir que tota la nau, i sobretot en el nostre cas, els nostres dispositius, han de suportar una excursió de temperatura molt, molt, molt elevada. Aquestes són una de les principals restriccions i problemes que poden haver-hi. I quines aplicacions podran tenir aquests díodes que heu desenvolupat més enllà de l'aplicació aeroespacial? A veure, un díode d'això aquí és el que heu dit, que és un dispositiu que permet passar el corrent en un costat i en un altre no. Pot fer d'interruptor. Es poden aplicar a 1000 coses. Evidentment, aquí al terrestre s'aplica per moltíssimes coses, els díodes. Però si ens fixem, sobretot aquí amb l'espai, el que ens interessa és protegir els equips. Per tant, nosaltres, en el nostre cas, aquests díodes els fem servir com a protecció. I diu, el panell solar d'aquí també pot dir el panell solar de la sonda, pot ser els panells solars d'aquí, és a dir, qualsevol aplicació es poden fer servir aquests tipus de dispositius. El que passa que no tindria aquesta restricció de temperatures ni aquestes condicions tan extremes com tenim a l'espai. Comentari, pregunta per aquí. Sí. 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 És a dir, ara, cada vegada... És a dir, el que dic, aprofita el camp gravitacional dels planetes per accelerar o també per frenar, d'acord? I llavors el que fa és variar la trajectòria. Llavors, clar, quan fa el flyby a la Venus i a la Terra, el que fa, evidentment, és accelerar per poder llançar-se ràpidament cap al següent planeta. Quan està arribant a Mercuri, cada vegada fa primer fa una òrbita molt excèntrica, però cada vegada la va fent més a prop del planeta fins ja aconseguir una òrbita estable. Clar, el que no pots fer és anar directe perquè et passaries de frenada i sortiries. Per això, realment, es fa aquests flybys, que de fet va ser precisament en Giuseppe Colombo, que és el primer que va dir d'utilitzar aquests tipus d'assistències gravitatòries. Ara, el juny de l'any passat va fer el segon flyby. El juny d'aquest any farà el tercer i arribarà al finals del 25 fins al 6è, ja per tenir una òrbita ja molt estable al voltant del planeta. Una pregunta més, un comentari? Doncs ho deixem aquí. Moltes gràcies, Miquel, i gràcies als assistents i als que ens heu sigut per internet i esperem que hàgiu gaudit d'aquesta xerrada. Gràcies. Una última pregunta. ¿Cuánto tiempo se prevé que esté orbitando? Creo que Sí, és el que he comentat ara. se ve también en una ilustración, creo que tenías de la ESA. Sí. Ahí. A veure, aquí. Ahí estava. Aquí. Aquí sota podeu veure els diferents flybys que fa
Es té previst la seva arribada al desembre del 2025. I ara mateix estem aquí al mig. Estem entre el segon flyby i el tercer, la qual cosa encara queda, doncs, sí, un parell, quasi 3 anys per arribar ja a una òrbita estable al voltant de Mercuri. Sembla que és el que demanava, no? Hasta el 5 de diciembre. Sí, el desembre del 2025 és quan arriba Mercuri, però la missió durarà molt més, és a dir, durarà un parell d'anys més, on estarà fent tots els seus estudis amb tots els payloads que us he ensenyat, i a més, els dispositius encara poden aguantar, els aparells científics poden aguantar un any més, fins al 2028. Aquest seria ja el que seria la fi de la missió. Doncs ja està. Gràcies. La missió, vols dir? Bueno, en principi, els dispositius podran enviar dades cap a la Terra fins a aquest any, que després puguin emetre més, és a dir, hem ficat el marge de seguretat aquest, que fins al finals del 28, em sembla que és, poden anar rebent dades de la sonda. Cada quan es poden rebre imatges Això necessàries, no? no. O sigui, no està estimat cada X temps. No, això suposo que Suposo que l'ESA té programades tota una sèrie d'experiments científics que aniran rebent cada X temps o quan es pugui fer. Clar, no sempre podran fer un experiment, potser dependrà de la rotació del planeta, arribar a una òrbita que toqui. Clar, això sí que... Això els de l'ESA ho saben molt bé. Espero. Ja està? Ara sí? Vale, doncs acabem aquí, gràcies a tots, i continuarem un altre dia amb una altra part de la sèrie Objectes de la Recerca, ja us anirem informant per les xarxes i per tot. Adéu.